un any vaig jugar a l'escola 5. Àlex, què fas? No, el presentador sóc jo. Sí, home, el presentador sóc jo. Ho han dit clarament. Àlex Sequera. Àlex Hernández. Sequera. Sequera. Play, play, que s'ha tirat tot mal. Encantat. Un moment. Aquí deu haver error. Em van escollir a mi com a presentador dels Jocs Florals per donar-li un toc fresc. Sí, home. Parant. Benvinguts a la novena edició dels Jocs Florals. I ara començarem amb el grup de nois de primer d'ESO, que conjuntament amb el